basa en la creació d'un programa d'educació parental positiva que hem titulat El meu món et necessita i que té com a objectiu treballar les competències parentals a partir de la millora de relacions familiars entre pares, mares i referents i adolescents. Vam escollir aquest tema per diferents motius. En primer lloc, perquè des del primer moment que vam escoltar parlar d'aquest tipus de programa, a les dues ens va cridar molt l'atenció, ens va generar molt interès i teníem moltes ganes de poder profunditzar en ell, no? Després, perquè vam tenir la voluntat d'intentar donar visibilitat a la figura de l'educador o l'educadora social dins dels centres educatius. I en tercer lloc, perquè considerem que aquest programa té com una doble finalitat, no? Que també pot ser una eina de detecció de possibles situacions de risc en centres educatius. Primer de tot, posar en paper un conjunt d'eines, recursos, dinàmiques, activitats que permetin reforçar i treballar les competències parentals, però enteses com un conjunt on intervenen un context, unes famílies que tenen uns fills adolescents, o sigui, contemplant-ho tot en general. I també pensem que una altra de les aportacions, com deia la Marta, és detectar situacions de risc o de desemparament d'infants i adolescents. I per últim, també fusionar el que és el context educatiu de centres educatius de qualsevol categoria amb els programes d'educació parental positiva de tercera generació, que són els que hem basat el nostre projecte. Hem portat molts aprenentatges, tant a nivell personal com a nivell professional, que estem segures que els farem servir en un futur com a educadores. També ens ha ajudat el que dèiem, a desenvolupar aquesta part més creativa, de tenir molta iniciativa, ja que ha estat un projecte molt innovador i que l'hem creat nosaltres des de zero, no? I per últim, el que he comentat abans, que hem pogut reivindicar la importància i la necessitat de que la figura de l'educador social o educadora estigui present en els centres educatius.